Bé, anem a fer un vídeo a veure què tal surt, explicar 4 coses del JTX i l'FT8. Suposo que sabeu que a configuració hi podeu canviar el tipus de lletra de, de l'aplicació, que seria tot això d'aquí dalt, oi? Totes aquestes dades aquí, totes aquestes dades que tenim aquí, tot el que tenim per aquí baix, val? I tenim també la del text, tant d'aquest d'aquí com el de la pantalla de recepció, val? Aquest text. Podem posar més gros, més petit, podem triar el tipus de lletra, si hi ha molts tipus de lletra per triar, No masses, però hi ha tipus de lletres per triar, i mides, sobretot mides. Bé, això per una banda. Entrar a freqüències noves, quan hi ha aquestes operacions que hi ha estranyes al món de l'FT8. A botó dret del ratolí tenim esborrar i inserir. Aquí hem de posar FT8 i la freqüència sempre 21,098 posarem, val? Sempre una coma, ja el tenim aquí. D'aquesta manera el podem seleccionar des de dalt, des del menú desplegable. Que volem esborrar-lo, perquè ens hem cansat de fer el rem i s'ha acabat. Aquí podem canviar el mateix. En el cas d'aquí seleccionem i apretem el botó dret del ratolí i inserim. I aquí podem inserir la banda que vulguem i l'equip, l'antena, el que vulguem. Val? Les notificacions, això per tornar a ser boig. Però cadascú s'ho té que programar com més li agradi. Jo ho tinc seleccionat així, que em xiula, em pita l'ordinador si surt una entitat de XC nova. Tant en banda com a slot, I per exemple surt un DXC que el tinc a 10 però em surt a 12, també em pita, val? Però només et pitarà sempre i quan aquella estació faci FQ. Si està fent QSOs un darrere l'altre amb altres estacions no et pitarà, per tant no espereu que us avisi, que heu d'estar pendents del programa constantment. Bueno, més coses. Veieu aquí que hi ha aquesta estació, Alfa Bravo 1 Whisky Golf. Aquest tio està a 324, vale? És a dir, aquí baix. Està aquí baix, aquest senyor, d'acord? A 324. Què passa amb aquest senyor? Si el vull treballar bé, m'haig de posar prop d'ell, vale? Fixeu-vos què passa si jo transmeto aquí a 660 que estic ara mateix. Vale? Mireu l'equip. M'està traient 80 watts. Així per sobre, d'acord? Val. Ara anem-se'n i ens podrem transmetre aquí baix. A 200. Mireu què passa si em poso a transmetre a 200. Mireu la potència on va. No arriba a 50 watts, vale? Ho veieu? Això no és culpa de l'equip. No és culpa de l'equip, és culpa de la targeta de so. I ho passa amb totes. Aquesta targeta és bona, no són blaster. Però passa amb totes. Per tant, què es pot fer amb això? Per solventar això, si jo vull treballar aquesta sessió a la part baixa o bé a la part alta. Com per exemple passa amb Sàhara Occidental, que normalment està per sobre de 2.500. Si jo vull treballar aquesta sessió a la part baixa, el que faig és anar-me'n aquí, esborro 15 metres i poso 21,0735. Vale? I ja tinc 21,0735. I automàticament me'n vaig a l'equip i amb l'UVFO me'n vaig a 73,5. Ok? Què passa aquí? Aquest tio que abans el tenia a 300, vale? Ara el tindré a 800. Vale? Si us fixeu, 825, el veieu aquí? Ara sí que el puc treballar bé, el puc rebre bé i transmetre bé. D'acord? No us recomano que treballeu per sota de 500, per això i perquè
La majoria de les estacions, per defecte, els programes venen tancats de 500 a 2.500. Per tant, què pot passar aquí? Us podeu fotre un fart de cridar que no us escolti ningú, o us escoltin 4 gats. Jo que tinc que treballar en una estació d'aquest tipus, faig això. Enganyo el programa, anant-me'n 50 avall, em foto a 73.500 i treballo com si estigués a 800, que realment el faig igual. I el mateix quan surt la Serra 01 Whisky Serra, que se'n va a 2.700 o 2.800. Foto exactament el mateix. Me'n vaig aquí i li dic 21,075. I ja tinc el programa 21,075. I automàticament vaig a l'equip i també el mateix. Amb VFO me'n vaig a 75. Automàticament el Serra 01 Whisky Serra ja no el tinc a 2.500, el tinc a 1.500 i el treballaré molt millor. Per la targeta de so, per l'equip i per tot. Espero que us hagi servit d'ajut a aquestes 4 xorradetes.